Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Transmorphic. Hauríem de posar una tassa d'aquestes a la nau. Cada cop que obro l'escotilla per pixar, em surten els ulls a les òrbites. Oh. Però què? I sou? Què feu al nostre planeta? Venim de la Terra. Som humans. Qui sou vosaltres? Em dic Orinus Prime. I som Transmorphings, robots extraterrestres que es transformen en coses. Posició d'atac! Què? Què us sembla? Ei! Robots extraterrestres que es transformen en objectes de la Terra sense haver-hi estat mai? Sí, què passa? Ah, però qui ha pensat aquesta merda? I què construeix aquests robots? Però quin imbècils que sou! És una idea magnífica! Ens han promès que faran una pel·lícula de robots transmòrfings i en serem els protagonistes! Ja n'hi ha prou! Repleguin-se i avancin! Ens quedaríem, nois, però tenim un compromís superimportant al planeta del... de les fotocopiadores. Comandant, s'escapen! Que vinguin els reforços. Marxem d'aquí! Torneu aquí si teniu el que heu de tenir! Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir, però això serà en un altre episodi. Fins aleshores, a prendre pel sac.